So hello, my name is Esther. I have been the Wikipedian in residence at Museu d'Art Jaume Morera from Lleida in Catalonia in 2012, and I'm going to read the article about Diari d'un psicoanalista, which is an artwork by an artist called Antoni García Lamolla in Catalan. Diari d'un psicoanalista és un collage, obra d'Antoni García i Lamolla. És considerat, junt amb l'espectre de les Tres Gràcies d'en Laura Subtil, una de les obres més reeixides de l'artista lleidatà, incorporada a la col·lecció del Museu d'Art Jaume Morera de Lleida l'any 2005, quan la família en feu donació coincidint amb la compra de nou obres per part de l'Ajuntament. L'obra respon a un plantejament absolutament subversiu en relació a l'obra anterior de la Molla, tot i que no va trobar continuïtat perquè l'artista va apostar per treballar estrictament la pintura. Deutor dels papiers colers dels pintors cubistes, que enriquien les seves pintures amb peces de paper, tela i altres elements amb la forma de l'objecte que volien representar. Sobre un fons de cartolina negra, la Molla incorpora una silueta humana sense cap, que remet al maniquí, un recurs iconogràfic propi del surrealisme, retallada en paper d'un diari de sessions del Parlament espanyol. Sobre aquest tors s'hi observen diversos elements, traçats amb guaix i carbonet. En primer terme s'identifica un rostre de perfil, que a la vegada sembla ser el tors obert dins del qual, sobre una graella, se situa un altre rostre de dimensions més reduïdes i una forma orgànica blanca, amb unes ramificacions al seu interior que podria fer referència als pulmons. Aquests elements són acompanyats d'una sèrie d'elements simbòlics de caràcter oníric, com una esfera sobre el sexe de la figura humana, una forma orgànica vermella lingona a l'esquerra, una mà vermella foradada i un escaire foradat al fons de l'obra, darrere el maniquer.